La idea és crear un canal on tots podem posar els seus vídeos. Merry Christmas, ladies. Merry Christmas, Mr. Bublé. Are you ready to sing a little jingle bells? Yes. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to a la ride in a one-horse open sleigh. Amb la Júlia, In a one-horse l'Alba open sleigh. i l'Alba. Ens ho estem divertint molt. Ens ho estem divertint molt. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, just jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hola! Ens hem trobat a la Neus i jo. Però heu de mostrar interès, si no m'agrada. Hola! Sí, saps? I a les llums de Nadal... Llums de Nadal... No, és que... Aquí anem... Prova jo, miren! Què? Hem trobat els nostres marits. Hola, marit! El meu és aquest. El meu és aquest. I jo no els conec. Ok, per mi tots. Per mi tots. I no, ja no. Oh, what fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open. Oh, what jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one horse open sleigh. Hola! Estic purpurinosa. Ara anem a sopar i la llevo a tu. Però no. Vull sopar. Està funcionant o com va? Hola! Ja ha vingut el Pol i ara estem menjant un sopar. Ja estic aquí. Bueno, estem menjant no, hem demanat però encara... Estem esperant. I ara vindran l'Ada i la... L'Anna i la Clara. Hola, perdó, càmera? Ara vindran la Clara i l'Ada, que no sé si s'estaran per un senyor. Però jo menjaré a l'abuelo molt feliçment. Jo? Jo també. Vale, he pensat que hem de fer ja el vídeo inaugural. Que desesperat. I ara ha vingut l'Ada i a la Clara també. Ara què? Sempre que surti. Hola, digues hola. Hola. No entenc. Hem de documentar els moments que vivim junts, perquè d'aquí un any direm Què feia? aquell dia que vam anar a... No te la pregunta. Per què? No està gravant encara, espera. No es grava? I el tallaré? Vale, ja. Va, tornem. I espera. Ja. No és que el tallaré, que no cal que gravi just. Vale, ja està. Responent a la pregunta de la Clara, diem hem de documentar els moments que... Neus, és que tot això... Hem de documentar els moments que vivim. Perquè una ens preguntarem què vam fer aquell dia i ho tindrem gravat aquí amb tots vosaltres. Pots gravar-ho tot, sisplau? Ai, però estic una mica més tingut. No, la cara... Aquest mòbil de qui és? Qui ha dit en el vídeo? Jo. Sí? Voleu gravar ja, coño? A mi em sortia molt bé perquè sembla que estiguem en un lloc i... Fes-me que m'he M'ho he posat ara. Responent a la pregunta de la Clara, dir que necessitem documentar els moments que vivim junts. Perquè si no, després es pregunta... Queda tan natural. De Nadal, de Gràcia. Ho tindrem gravat i direm, Goita, anem a mirar. Sembla una corresponsal amb els locos a darrere. Si voleu saber més coses sobre el nostre, subscriu. Així, mira, així. Això, exacte. Aquí baix, Aquesta. i poseu like.
És En aquesta pàgina Ara, web. per mi càmera. És La Clara Maldini. One Moment Vlogs. Vale? Tingueu... Amb V.